L'Ajuntament va proposar aquest projecte per utilitzar els espais en desús dels equipaments municipals i des del districte de Gràcia ens van donar la possibilitat al Club Social de poder participar en l'execució d'aquest projecte. Des del Club Social Gràcia el que fem és venir un cop per setmana aquí a l'espai La Fontana i ens encarreguem, les persones participants d'aquesta activitat s'encarreguen de dur a terme el manteniment, el cultiu, la recol·lecta. Aquest hort utilitza la tecnologia de les taules de cultiu amb sacs hidropònics i en realitat és un sistema ecològic que reutilitza l'aigua, fa un bon ús de l'aigua que utilitza pel reg. Els productes que plantem habitualment són enciams, espinacs, bledes. Ara estem començant a fer la plantació de les tomateres i just la setmana passada el que vam retirar ja van ser les faves, vam collir les últimes faves d'aquesta temporada i ara estem amb les tomateres. Les tasques de les que s'encarreguen les persones participants a l'activitat són bàsicament el manteniment de l'espai, tant pel que fa a neteja, treure herbes, treure males herbes, tot el que és el manteniment de l'espai. A part tenim el suport de Tectum, que són les persones tècniques que controlen la part més tècnica del reg, del manteniment més dels sacs hidropònics. I nosaltres quan venim aquí a fer l'activitat ens encarreguem d'això, de recollir quan és el moment de recollir, plantar amb l'ajuda dels tècnics de Tectum i mantenir tot l'espai. També una de les tasques importants és quan es recull la collita, es pesa, es registra i aquesta collita se la reparteixen entre les persones participants o també els aportem en un menjador social d'aquí del barri i en un rebost social. Una altra tasca important és tot el que té a veure amb el reg, el control de l'aigua, el control del consum de l'aigua i també tot el que és el manteniment del dipòsit de nutrients i de més coses. L'objectiu principal de l'activitat és bàsicament el fet d'utilitzar un espai públic i comunitari, per tant entrar en contacte amb la resta de comunitat de persones que no estan diagnosticades amb trastorn mental. Tota aquesta tasca comunitària és molt important i també els beneficis que en treuen les persones participants poden ser des de pertinença a un grup, el fet de ser un grup fixe que ve cada setmana, s'encarrega de la collita, s'encarrega del manteniment, també tot el que és el procés, veure i descobrir des del primer moment que es planta fins al moment que es cull, tot el procés de creixement, de cura. També té uns efectes a nivell rehabilitador, de poder veure, començo una cosa, li dono un seguiment i tinc un benefici que és un enciam, i després poder-se'l menjar a casa seva. Tota la part de responsabilització, tasca de cal venir cada setmana perquè l'hort s'ha de mantenir, hi ha unes tasques diàries que s'han de fer. Tot el que té a veure amb la millora de l'autoestima i el fet de pertànyer a un grup i el creixement aquest de l'autoconfiança, veure com es produeix un canvi en la planta. També hi ha molta part d'habilitats socials a nivell de comunicació, el fet d'utilitzar un espai comunitari com és l'espai La Fontana, entrar en contacte amb altres persones que no formen part del seu grup habitual.
i tota la part més d'ocupació del temps lliure de forma significativa. Venim a fer una activitat amb una intencionalitat i amb uns resultats que es poden veure. Una cosa molt important també és el paper que participar en aquesta activitat ens proporciona poder combatre l'estigma cap al trastorn mental, no? I entrar en contacte amb la resta de població utilitzant espais compartits i tota aquesta part de convivència, de comunicació amb altres persones que no es coneixen. Els hi hauríem de preguntar amb elles primer, però d'entrada el que els fa més il·lusió en realitat és veure tot el procés, no? de creixement de la planta, des de que ens porten al planter i comencem a fer la plantació i tot el seguiment del creixement de la planta i la finalitat última, no? Poder collir aquell enciam i poder-se'l menjar. Llavors això sí que els hi agrada molt, el fet de poder-se emportar aquell enciam o aquelles bledes i aquell dia sopar una amanida i després ens ho retornen, no? I ens envien fotos de l'amanida que han fet o de la bullida de verdura que han fet.